La plataforma Aturem Hard Rock va celebrar el passat 15 de desembre que l'última sessió de la Comissió d'Urbanisme de Tarragona no s'inclogués a l'ordre del dia l'aprovació del Pla Director Urbanístic del Consorci Recreatiu Turístic de Vila-seca i Salou, on s'hauria d'ubicar el futur projecte de Hard Rock. Aquesta absència és gràcies que des de la plataforma van fer públic l'informe del Departament d'Acció Climàtica que posava en dubte els punts fonamentals d'aquest projecte. Segons alguns representants institucionals i les informacions rebudes per la plataforma al mes d'octubre, la comissió pretenia aprovar definitivament aquest PDU, aquest Pla de Direcció Urbanística, a la sessió del mes d'octubre, però després de la publicació i roda de premsa presentant l'informe desfavorable, es van veure obligats a modificar l'ordre del dia i aplaçar aquesta aprovació. Després de que celebrés l'última sessió de l'any i l'aprovació del PDU tornés a no estar a l'ordre del dia, la plataforma reivindica que l'acció persistent i la pressió per part d'Aturem Hard Rock està tenint l'efecte que esperaven, és a dir, endarrerir el projecte fins que puguin donar l'estocada final. Avui la plataforma Aturem Hard Rock celebrarà el desè aniversari del col·lectiu a l'antiga Audiència de Tarragona. En un acte on es farà una taula rodona amb en Joan Pons, jurista ambiental i exportaveu de la mateixa plataforma, Santiago Hinojosa, de l'associació Estaca, especialistes en ludopatia i addiccions socials, i Elena Iduate, economista del setmanari Taifa. Després de la taula rodona, explicaran totes les noves accions que té prevista la plataforma pels propers dies, les adhesions al manifest durant aquests darrers mesos i també anunciaran una nova via de lluita en l'àmbit judicial. Per parlar de tot plegat, tenim avui el portaveu d'Aturem Hard Rock, Eloi Redon. Bona tarda, Eloi, com estem? Hola, bona tarda. A veure, esteu esperant a celebrar aquest 10è aniversari, eh? Avui a les 7 de la tarda a l'antiga Audiència convideu a veïns i veïnes, a plataformes, col·lectius, a tothom que estigui en contra d'aquest projecte a assistir, no?, en aquest acte? Sí, bueno, avui és dia gros, dia de puesta de largo, que en dirien, perquè, òbviament, 10 anys de lluita són molts anys i realment són moltes i moltes hores de feina de totes les companyes que han passat per la plataforma. I el que deies tu, convidem a tots els col·lectius. Hi ha molts col·lectius que estan a favor nostre i que s'han posat en contacte amb nosaltres per participar de la jornada d'avui, participar de totes les accions que venen. Hi ha moltíssimes persones, veïnes del Camp de Tarragona, sobretot, que estan interessades en participar de la plataforma, i avui és un dia de retrobament amb totes aquestes persones que volen treballar amb la plataforma, tots aquests col·lectius, per demostrar que som moltes que no volem aquest projecte al Camp de Tarragona. És el que comentàveu fa 10 anys que va engegar això, amb un projecte que era l'Eurovegas. Després es va tornar a canviar el nom, s'ha canviat diverses vegades la marca d'aquest projecte, en el qual sabem que la Caixa és la màxima interessada perquè vol vendre's aquests terrenys i per poder fer aquesta cessió a l'empresa, no? Explica'ns una mica com comença això, perquè la gent s'entén una mica, perquè parlem de Hard Rock, però això va començar amb l'Eurovegas, no? Sí, bueno, bàsicament al setembre-octubre de 2012 hi havia eleccions autonòmiques, és a dir, hi havia eleccions a Catalunya. I aleshores, en aquell moment, es començava a parlar, tenia un magnat, el senyor Adelson, que pretenia posar un macrocomplex de casinos, hotels, botigues de luxe, una cosa molt, molt gran. En aquell moment es parlava de 6 casinos, més de mitja dotzena d'hotels, es parlaven d'uns números molt grans, de 40.000 llocs de feina directes, i aleshores comença a haver-hi una baralla entre diferents municipis a nivell estatal i a nivell de Principat, baralles entre Barcelona, entre Madrid, per a veure qui es podia quedar aquesta inversió tan milionària. Clar, recordem que era en un moment de crisi econòmica absoluta i aleshores venia com el Salvador, que portaria tants llocs de feina i arreglaria la vida a tantes persones. Entremig d'aquesta baralla, aleshores, al final el senyor Adelson descarta a Barcelona i descarta Catalunya en aquest sentit, i aleshores comencen a sortir diverses empreses que volen tirar endavant també aquest projecte. Aleshores surt l'empresa Veremonte, juntament amb altres empreses, amb el grup Peralada o el grup Melco, que són diverses empreses que també comencen a pujar per introduir ara mateix ja a Salou i a Vila-seca, al CRT, també un complex molt semblant de casinos, hotels i botigues. Al final, el 2015 aproximadament, totes aquestes persones desapareixen màgicament després d'haver aconseguit diverses coses, com per exemple que el Parlament hagués aprovat la rebaixa
dels impostos al casino d'un 55 a un 10% en el moment que es construís Hard Rock. Això ho havien aconseguit els anteriors inversors. I aleshores aquests desapareixen. I és aleshores quan tenim els inversors actuals, que és Hard Rock. Hard Rock s'havia interessat pel projecte, havia dit que ells volien ser un partíceps i havia format una semicoalició amb les altres empreses. Al final les altres abandonen i es queda Hard Rock sol. Aleshores és quan es rebaixa tot i el 2018 se'ls atorga una llicència de casino i aleshores és en el projecte que ens trobem ara, que és un macrocasino de 8.500 metres quadrats, diversos hotels de més de 600 habitacions, una piscina de 6.000 metres quadrats i, vaja, un macrocomplex turístic. Això, quin és el paper de la Caixa dintre d'aquesta operació, dintre de l'operació de Hard Rock? A veure, la Caixa és la principal interessada en treure's de sobre aquests terrenys. Aquests terrenys van ser expropiats fa 30 anys a 800 pagesos de Vila-seca i Salou. 800, que no són pocs. Aquests terrenys van ser expropiats, o sigui, l'expropiació la feia la Generalitat i en aquell moment es permetia que aleshores una empresa, en aquest cas la Caixa, podia com pagar tot el preu als propietaris i aleshores es quedava com la propietat d'aquests terrenys. Per tant, a través d'aquesta expropiació forçosa, la Caixa es queda tots els terrenys on està ubicat ara Port Aventura, on està ubicat també el complex de golf, el Mediterranean Beach Club, i on s'ha d'ubicar el futur Hard Rock. I, per tant, aleshores tenim ara la Caixa que porta 30 anys amb uns terrenys que no els hi han servit de res, perquè no hi han fet res. Literalment no han tocat ni una fulla. I aquests terrenys ara mateix, que ells van expropiar per un preu molt, molt baix, en aquell moment les persones que van tenir més sort van ser 30 euros per metre quadrat, ara mateix es troben que volen vendre per 115 euros al metre quadrat, sense haver-hi fet res. És a dir, una operació pelotazo urbanístic de tota la vida. Compres uns terrenys, esperes uns anys, els requalifiquen i els vens per un 200% més del preu inicial. A més, el que comentàvem, que són terrenys a Vila-seca, Salou, però l'impacte d'un projecte d'aquest tipus no només és a Vila-seca i a Salou, és gairebé a tot el camp de Tarragona, no? Vull dir, un projecte d'aquest tipus, quin impacte pot tenir al territori? Bueno, avui ho desgranarem al mil·límetre, tots els impactes amb l'acte que tenim avui, ja que tenim uns convidats de luxe i que segur que ho explicaran molt millor que jo perquè ells són experts en la matèria. Però, òbviament, l'impacte del Hard Rock no és al camp de Tarragona només, fins i tot és a tot el país. Clar, un complex d'aquestes característiques, per una banda, tenim un consum de recursos tant hídrics i energètics que d'algun lloc s'han de treure. Si hem de trasbassar més aigua de l'Ebre quan ja està en regressió, ostres, és curiós. Quan necessitem tota l'energia que es necessitarà per donar llum en aquest casino, d'on la traurem? Començarem a instal·lar més plaques solars en sòl agrícola a Terres de l'Ebre o haurem d'ampliar la vida de les nuclears infinitament o no sé d'on traurem tota aquesta energia? Sobretot a part de l'impacte també de la precarietat laboral i del model econòmic que impulsa i que això afectarà directament a les veïnes del camp, també estem parlant de l'impacte que tindrà la ludopatia i l'augment de les addiccions socials a la població. Això ho explicarà molt bé avui el Santi Hinojosa. Aquestes conseqüències de les addiccions socials no recauran només sobre els turistes que vinguin. És a dir, el casino no només afectarà els turistes que vindran i gastaran, sinó que l'impacte més gran i més perjudicial serà a la classe treballadora del Camp de Tarragona, que tindran el casino allí, tindran en un moment de crisi econòmica, tindran com una sortida, un escape de tota la ràbia i la frustració que genera aquesta situació a través d'un casino, i això pot ser molt i molt perillós. Jo, el que costa entendre una mica és que, esclar, si des de la pròpia Generalitat, des del Departament d'Acció Climàtica, s'emet un informe totalment desfavorable, parlem d'una institució de la Generalitat, com és que els mateixos partits segueixen, com el Partit Socialista i els Junts, segueixen dient que aquest projecte és viable quan és la pròpia Generalitat qui ho desaconsella, no? És a dir, com poden encaixar aquestes dues visions si la pròpia administració està dient que no és sostenible aquest projecte? Bueno, al final, Junts és un partit que portava 10 anys governant, o
Junts o els seus antecessors i Junts portaven 10 partits, 10 anys governant i no han sigut capaços de tirar endavant el projecte per totes les dificultats que representa un monstre d'aquestes característiques. 10 anys. O sigui, des de que va sorgir la plataforma que portaven el govern havia estat del mateix color i no han estat capaços de tirar-lo endavant. Ara veiem que el PSC, un grup suposadament d'esquerres, i remarco suposadament perquè no creiem que un grup que fos d'esquerres defensaria un model econòmic com el que impulsa el Hard Rock, al final ara mateix ho estan posant sobre la taula per pur interès electoral i perquè no els importen ni les vides de les persones que vivim al camp de Tarragona, ni els importa la destrossa i l'impacte que pot generar aquest projecte. Ells simplement estan mirant la presidència de la Generalitat i veient que ara hi ha un govern en minoria, intentaran qualsevol cosa i posaran sobre la taula absolutament qualsevol cosa, per molt barbaritat que sigui, per intentar guanyar d'alguna manera algun impuls electoral o intentar guanyar la baralla, el joc de cartes aquest que hi ha dintre de les grans poltrones. Però reitero, des dels despatxos de Barcelona estan jugant una partida de cartes, però qui ens afectarà el projecte som aquí, les veïnes del Camp de Tarragona. Per molt que decideixin allí, nosaltres sempre diem, el futur l'hem de decidir nosaltres, i el model econòmic i productiu del Camp de Tarragona l'hem de decidir nosaltres, no l'ha de decidir partits que estan totalment allunyats de la realitat. No, a més, a mi em sobta, per exemple, que molts cops quan parlem de la realitat, per exemple, d'Amèrica Llatina o d'altres països, sempre es parla de la consulta, no? Es fan consultes populars a les comunitats, sobretot en macroprojectes, i en canvi aquí, a Catalunya, a la Unió Europea, que això ni es parla, de fet, no? Vull dir, aquest ha estat un projecte que han tirat pel dret, que ni tan sols han consultat a la ciutadania, ni tan sols han fet una campanya publicitària institucional per convèncer la gent. A mi em sobta que des de les pròpies institucions, les pròpies alcaldies de Vila-seca o Salou estan molt convençuts d'aquest projecte a la cambra, però no donen dades, no intenten convèncer la gent, sinó simplement tiren de com a eslògans, no? Portarà més treball, tal. Com creieu que democràticament vulgui posar-se un bolet com el Casino Hard Rock i ni tan sols es faci una consulta a la gent, no? Perquè no s'ha consultat mai a la gent sobre aquest projecte. No s'ha consultat mai, ni tenen previst consultar-ho, ni volen consultar-ho. Nosaltres és una altra cosa que hem denunciat molt. L'opacitat darrere d'aquest projecte és absoluta. Realment mai s'ha presentat ni tan sols l'empresa en si, ni tan sols l'empresa Hard Rock ha vingut i ha explicat hola, som les que volem invertir aquí. L'única presentació que es va fer va ser una presentació privada només per la patronal hotelera i per la patronal i els empresaris del Camp de Tarragona, i va ser una trobada tancada de la qual no va transcendir més informació i només es va fer una petita roda de premsa tirant 4 dades a l'aire sense que hi hagi hagut mai cap projecte darrere que realment ens digui volem fer això, volem fer això, volem fer això. Tota la informació l'estem traient a través del pla director urbanístic, a través de la llicència de casino, vam saber que era Hard Rock. Clar, al final ens trobem que hi ha una opacitat absoluta al voltant d'això i és el que, sobretot, ens fa pensar que és una operació per salvar els mobles a la Caixa, per pagar-los 120 milions d'euros per uns terrenys que no han pogut utilitzar mai i que no podran utilitzar mai i aleshores fer un negoci rodó. I creiem que aquí hi ha uns interessos darrere del gran capital per fer una requalificació urbanística i els alcaldes de Vila-seca i Salou estan dedicant-se a ser portaveus d'una empresa privada, cosa que realment ens sobta molt en qüestió de qualitat democràtica també. Com pot ser que hi hagi uns alcaldes que es dediquin a promocionar un projecte privat i que estiguin fent mans i mànigues per tirar endavant un projecte privat? Igual que no ens imaginem un alcalde fent promoció d'una carnisseria en contra de les altres, ens sobta que ara els alcaldes s'estiguin posicionant a favor d'aquest projecte, cosa que també anirà en deteniment de tota la resta del sector. I una última cosa, Eloi. A la Cambra de Comerç, aquesta roda de premsa van fer 2 o 3 setmanes abans, on es van fer la foto i el Diri Tarragona, volíem el clamor per el Hard Rock. Allà em va sorprendre a mi molt la figura de la URB, del rector de la Universitat Rovira i Virgili, que pintava allà, el rector de la Universitat Rovira i Virgili, amb un tema que en teoria ni li va ni li ve, no? Vull dir, tenen terrenys l'URB allí també? Quin és l'interès de l'URB darrere del Hard Rock?